Que aniràs de colònies aquest any? No, però si anés... Però si anés, hi aniria amb dos amics. No, quatre. Jugaré al mocador. Un, dos, tres, ja. Me'n vaig amb uns amics al bosc i ens trobem un home llop. I nosaltres sortim corrents. Seria molt guai fer una cursa de cavalls. Explicarem històries de por. Vull trobar coses que són secretes, com els tresors. Això sí que és guai. Ajuda'ns a que no les hagin d'imaginar. Aquest estiu, cap infant sense colònies. I... Ja està.